Hola, molinetes! Avui us porto una història que podria haver passat a qualsevol de les vostres cases. Vet aquí, una vegada, que hi havia una casa on hi vivien uns objectes. Una capsa, una bossa de cartró, de paper, una planta... Però les coses no eren com semblaven. Mireu. En realitat, la capsa era la senyora Capseta i la bossa de te era el senyor bossa de te. I la planta, bé, doncs era la nostra amiga, la menta. Hola! I resulta que quan les persones que vivien en aquesta casa s'anaven a dormir, o anaven a fer pipí, o a preparar el dinar, les coses de sobte es posaven a jugar. Ei, nois, a què juguem avui? No sé. Què podríem fer? Estic una mica avorrit. Ei, mireu que he agafat quan he anat a fer una volta abans. Mireu, atenció. Mireu. Que és xulo. No sé què és, però m'ho he trobat pel terra. És fantàstic! Ja sé què és. És un de llonces, un pallonces. Ah, clar, un pallonces, i tant, jo també ho sabia, Doncs va, juguem-hi, com s'hi juga? Jo crec que és, mira, fent-lo rodar, així. Té, agafa'l. Ja el tinc. Té, Capseta, agafa'l. M'encanta. Va, menta, que va per tu. Sí, som-hi. Ai, Oh, l'has fallat. Espera. ai, que se m'escapa. I així estaven jugant molta estona. Però un dia va aparèixer al costat d'aquests objectes un altre objecte. Semblava una ampolla, oi? Però fixeu-vos-hi bé. Hola, què tal? Jo em dic Eric i soc l'ampolla i soc nou. Les persones que viuen aquí m'han portat. Hola. Que esteu jugant? Un pallonces! Sí, jo també vull jugar, Què? Qui ets tu? Una ampolla? Una cosa nova? No pots jugar. I es van posar tots en un raconet. Oh, no puc jugar? No, és que ets nou. I així, la Capseta, el sac i la menta van continuar jugant. Corre, ui, passa-ho. No, espera, cap allà. Menta, que no l'agafes. Ui, perdoneu. I la nostra amiga ampolla es va quedar una mica ensopida. I es va quedar en un raconet. Així van passar molts dies, però va arribar un dia que, la menta no es trobava bé. Ai, amics, amigues, avui no tinc ganes de jugar. I ara què dius? Sí que et veig una mica estranya. Sí que et passa, menta? No sé, noto tota rara, molt cansada. No sé què em passa. Escolta'm, sí que sembla que els teus cabells estan una miqueta més xafats, Espera, jo ja entenc d'això. Menta, ja sé què t'està passant. Què m'està passant? Se t'estan assecant les fulles dels cabells. No! I com es cura, això? Ostres, doncs, no ho sé. I si et portem al costat de la finestra, on hi ha solet? A tu el solet t'agrada molt. Ai, és que estic tan cansada que no em puc moure. Doncs això no té solució. Ara les persones que viuen en aquesta casa agafaran les fulles seques i en faran te. I jo sé del que parlo, perquè dins meu només tinc fulles seques. Sí, ja ho has dit moltes vegades, ja ho sabem. Però què fem? Hem d'ajudar la menta. I resulta que estava sentint-ho tot Eric, l'ampolla. Escolteu, jo, si voleu, us puc ajudar. Tu? L'ampolla? Nova? Sí, tinc una idea. No, gràcies, ja ens espavilem. Sí, no cal, ara hem de pensar molt, tenim un problema molt gran, ampolla, no ens pots ajudar. I la menta es va quedar més pensida encara. I l'ampolla
no sabia què fer. Estava molt trist perquè volia ajudar, però no el deixaven i al final va agafar un cop d'aire i va decidir tornar. Escolteu, jo tinc una idea que crec que pot funcionar i us vull ajudar. Menta, tu vols que t'ajudi? I la Menta estava tan cansada i tan fluixeta que va dir d'acord. Oh, no m'ho puc creure. D'acord, vaig a fer el meu acte de màgia. Un acte de màgia? Què diu ara que ets a tornar ximplet? No, espereu. 1, 2 i 3. I d'una revolada es va obrir el cap. Però què ha fet aquest boig? No sé com anirà a parar tot això. Però què fas? Va dir la Menta amb un fil de veu. No pateixis, ho tinc tot pensat. I l'ampolla es va acostar molt a poquet i va dir, part això. D'acord, Menta, aniré molt a poquet. Tu, respira profund. D'acord. I aleshores, molt a poquet, li va anar tirant una mica d'aigua que portava a dins seu. I quan es va acabar, va tornar a posar-se dret. Tothom es va quedar molt parat. Com et trobes, Menta? Sabeu què? Em trobo molt millor. Ai, que bé! Això era just el que necessitava. Doncs és que jo tinc aquesta màgia, saps? Però i ara què farem? Escolta'm, tu no has perdut un cap? Li va dir la Capseta. Ui, sí, de fet, no me'l puc tornar a posar tot sol perquè la màgia només em surt destapant, no tapant i, bueno, ja me'n vaig, ja demanaré ajuda a algú altre perquè, clar, vosaltres no voleu jugar amb mi. No, espera. Sí, home, espera't, t'ajudem. I aleshores la Capseta i el sac. Espera, a veure si podem fer, vinga, som-hi, no, se'ns ha caigut, au, això ha fet mal, a veure, quasi ho hem aconseguit, pots acabar tu, a veure, i, 1, 2, 3, i, no, que és cap a l'altre cantó, quin liu, ara sí, jo també em trobo molt millor, ja està. Ampolla, moltes gràcies per la teva ajuda. I estem molt contenta que hagis vingut en aquesta casa. Jo també estic molt contenta d'haver vingut. Doncs no sigui dit més. Anem a jugar. Sí! Ui, aquí està la pilota. Bueno, pilota, pallonses. Ja no me'n recordo com es diu. Sí, anem a jugar. Vinga, Eric, que te la passo. Sí! Té Menta. Corre, Capseta, que te la passo. L'he agafat. I així va ser com a partir d'aquell moment tots els objectes d'aquella casa es van ajuntar a jugar plegats. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.